Hola, boletaires, aquí estem amb l'Ivan buscant múrgoles en un cremat molt interessant. I aquí veiem que comença a sortir el sol, n'hem vist unes quantes i ara aquí portem un lloc que n'hem trobat un parell o tres de força grosses. Veiem una de molt ben parida. Aquí n'hi ha una altra. Aquí n'hi havia una altra al costat d'aquesta soca. Aquesta és bastant petita. I aquí n'hi ha una altra de grossa. Hòstia, aquesta que és guapa, tu. Impressionant. Sembla que ja no n'hi ha més per aquí. Vinga, seguim buscant.